Jo vaig començar a l'any 59 amb la principal de Berguedà, que eren els Saletes. Però la primera Patum la vaig fer al 60. I llavors ja era integrat a la Copla i vaig fer la primera Patum al 60. Perquè hi havia el Jaume Sala, que era el que tocava el friscorn, que es volia retirar. I en aquella època no hi havia músics, no? I jo aprenia a tocar el violí amb un mestre de Calbassacs. I el que va quedar jefe de la Copla era amic del meu pare. I li va dir, tu no tens un noi que toca el violí i ens interessaria que toqués el friscorn. I vaig tocar el friscorn per aquesta casualitat, perquè els feia falta un friscorn. Si els hagués fet falta un altre instrument, segurament que haguera tocat un altre instrument. Era el Josep Vilalta i el Josep Sala, que era un germà del Jaume, del que plegava. Després de tenores hi havia el Pariser i el Sala, això. I de tible primer, García Carretero. I a darrere hi havia els trompetes, que eren el Safont, el Joan Safont, que li dèiem el Rateta, que era cèlebre perquè tenia un so molt, molt característic, i l'altra trompeta era el Joan dels Paraires, que li dèiem, que es deia Joan Comelles, com jo, perquè aquí a Berga de Comelles n'hi ha molts. I el trombó era el Jordi Ballús, el friscorn primer era el seu pare, el Climenç Ballús, i jo de friscorn segon i de contrabaix aquest home que dic el Vilanova. Amb els Saletes hi vaig tocar fins que es va desfer els Saletes. Hi vaig tocar de l'any 60 a l'any 70, perquè el 71 ja vam tocar amb la Pirineu, ja vam formar la Pirineu. Tres mesos abans que jo havia entrat el Francesc García Carretero i no hi havia papers, però en faltaven molts. I n'hi havia alguns que s'havien perdut, però ells tocaven de memòria. I jo sé que el primer any que vaig tocar la Patum, em deien, mira, sobretot els balls de gegants i de nans i això, em deien, mira, aquest passa per tal to, has de fer aquesta nota i aquesta altra. I jo de vegades em perdia i el que tocava el bombo, que es deia Rivera, em feia la de baix, la de dalt, la de baix. I el Francesc García Carretero, quan es va donar compte d'això, que havia sigut militar, va fer uns arranjaments molt senzillets, però ja tenies una guia i ja. Llavors anaves molt més tranquil tocant amb aquella guia, que es va tocar, aquells del Francesc García Carretero, es va tocar molts anys, fins que van sortir tots aquests músics nous, que llavors hi va haver la revolució. A la Copa, a Berga, aquella època érem 11, i llavors per la Patum em pujava un, que era d'aquí a l'impremta Morlans, que es deia Ramon, no em sembla, Ramon Morlans, i un altre que li deien el Planes, que era fill d'un carnisser que hi havia allà on anava al bar La Brana. I aquells venien, un tocava la caixa i l'altre tocava el saxo, i venien, com que eren fills de Berga, venien cada any per Patum a reforçar. Anàvem a buscar els administradors, fèiem la Patum de... Bueno, acompanyàvem l'Ajuntament, el que es fa, el mateix, això és típic. I llavors, quan havíem acabat la Patum del migdia, de lluïment, que deien, acompanyàvem els administradors una altra vegada a casa. Això de mica en mica es va anar traient, perquè es feia molt llarg. Però, esclar, també la Patum, al migdia, les Patum de lluïment es feien dos salts, es feia un salt,
i no es tocaven tirabols ni es tocava res. Es feia un salt de lluïment i llavors ja estava. Vull dir que era molt més, tot era molt més. A la nit mateix, això que ara es fan quatre salts, només se'n feien tres. Perquè de plens, jo quan n'hi havia vist a la plaça, no me'n recordo quants hi podia haver, 30 o no sé. Els primers anys, després, de mica en mica, això es va anar omplint. Que cobràvem un any per l'altre, perquè de vegades havíem hagut de dir si no ens pagueu no venim. Era la feina més ben pagada que vaig fer, perquè l'Ajuntament ens va llogar perquè quan vingués el Franco ens va llogar a fer sardanes al dematí. Vam tocar la Patum a la tarda. I després, a la fàbrica, que jo treballava a Cal Rosal, ens van pagar el jornal igual perquè vinguéssim, tota la gent pleguessin i vinguessin a veure el Franco. Això anava així. Hi ha festes d'aquí a la comarca que les he tocades, doncs, els mateixos anys que la Patum, 31 anys, perquè vaig deixar de tocar-ho perquè amb la Pirineu vaig canviar de coble. Va passar que el que se'n cuidava, el Pariser, es va posar malalt. I vam anar un any molt malament, que havíem de fer venir un músic, un tal Padró, que tocava, que era de Manresa. I és clar, era en aquella època no hi havia les combinacions que hi ha ara, i els de Porreig, que hi havia una cobla que es deia Principal de l'Alt Llobregat, també els hi faltaven músics. Ja n'hi baixaven d'aquí a Berga, ja n'hi baixaven un parell o tres, allà a Porreig. I vam fer com que em faltaven aquí i allà, vam fer l'acord de desfer-les i fer-ne una. I per això es diu Pirineu, perquè ningú volia perdre el nom. Que els de Porreig no volien que es digués Principal de Berguedà i els de... Principal del Berguedà i els de la Principal del Berguedà no volien que es digués Alt Llobregat. I es va acordar posar-hi Pirineu. I encara actua com la Pirineu. Del 60 al 70 no va evolucionar gaire perquè llavors era... estricte. Emanava l'Ajuntament i l'Ajuntament quan es havia de fer, si el dissabte es havien de fer els focs a les 10 eren a la plaça a fer els focs. I els salts anaven una darrere de l'altra, vull dir que no això de què s'esperen i bueno, tot això res, perquè si anaven tard trencaven fuets i de pressa, Vull dir que hi havia una disciplina que era molt fèrria. La cosa va començar a canviar amb l'Ajuntament Democràtic, que tu et queixaves perquè els músics estàvem acostumats amb una cosa que anava d'això i quan veies que allò s'encallava et queixaves i et deien els de l'Ajuntament mateix, et deien la Patum és del poble i es fa com el poble vol, encallar. Hi havia hagut 33 salts perquè es feien salts pels del Movimiento, que eren els que portaven la falange o aquests. I es havien de fer sí o sí, i el dimecres es feien aquells 33 salts i el màxim que s'acabava la una. Del 70 van començar el règim, ja no tenia aquella rigidesa que d'això, va començar a pujar gent d'aquests que anaven vestits allò, aquests moviments que hi començaven a haver, i allò es va anar embrutant, ja hi havia més. Mentre allò va ser molt local, perquè la Patum no hi ha, a la plaça l'Àliga, allò donava gust veure-la, perquè ara quan ho veig per la televisió em sap greu. Quan veig l'Àliga, que una cosa tan senyorial, amb una música tan... i que veies que no hi ha maneres que la deixin ballar, dius, això és trist. La qualitat musical ha millorat molt. Després, els canvis, a mi, jo trobo que ara s'allarga massa. Això de que a la nit es facin aquestes trobades que no saps mai quan acabarà, això per mi no m'agrada, bueno, a mi no m'agrada,
però la Patum tothom la fan ara, ja és una cosa que ja l'aniran fent, eh? Però això ho trobo que és una mica exagerat, jo. Trobo que s'ha perdut aquella, allò d'espectacle, de dir, ara fan les masses, i allò anava molt seguidet. No s'havia d'esperar ningú, no tenien temps la gent d'això. I ara trobo que, esclar, ara és anar a saltar la Patum. Abans era anar a veure la Patum, i ara és anar a saltar la Patum. A vigilar-me-la per la tele una mica, i quan feien el concert aquell de les músiques de la Patum i això, anar a sentir aquell concert, que és el que trobo que ha sigut, que la música de la Patum ha sigut una cosa meravellosa. No ho sé, perquè el futur jo ja... Ja no, el futur és pels altres, els que van pujant. No sé com la faran. L'haurien, per mi, l'haurien de... A la plaça, aquelles aglomeracions no deixen... que no es deixen veure la Patum. Els que ballen poguessin ballar amb tranquil·litat, perquè l'espectacle és prou maco. I no ho poden fer, no. Jo dic que això morirà d'èxit, de tanta gent morirà d'èxit.